El proper dissabte 25 d'agost a Castelló tindrà lloc la 20a edició de la Rústic Festa. L'Associació Macià de Castelló, entitat que organitza aquest esdeveniment amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, ha programat per aquest dia diverses propostes adreçades al públic familiar. Els actes començaran a 6:15 de la tarda i duraran fins a la matinada. Començarem una mica amb els jocs tradicionals de Reus. Després vindrà un xicot de Cambrils que fa titelles, que va amb l'Artur Galla, que és del cantant del Quico El Celio, i fan titelles pels nens, que són molt educatives, i pels pares. Després fan jocs tradicionals i jocs i tallers amb els del pedagògic i de dalt de la Masia Castelló, del Tossalet. Després també tindrem els Xiula, que és un grup pels nens, amb música, i fan cançons infantils. I després tenim el Passabarret, que ens farà el circ. També com a novetat s'hi oferiran activitats sota el títol Explora les emocions, coaching lúdic, mindfulness, meditació infantil i per adults. Després del sopar, ja a la nit hi ha programada la trobada d'acordionistes, a més de música tradicional amb l'harmònica. I per acabar, a partir de la mitjanit, pujaran a l'escenari Belda i Marc Serrats i DJ del Terreno. I un dia abans de la Rústic Festa, la Masia de Castelló acollirà la nit de Trobadors de Lluna. Així, a partir de les 10 de la nit de divendres, hi actuaran la soprano Susana Serrà, Olga Prats amb el seu violoncel i contrabaix, Marcel Pasqual al violí, Miquel Javaloy a la guitarra i Josep González amb la seva veu i la seva guitarra. Els diners recaptats a les entrades per a la nit de Trobadors es destinaran a la rehabilitació de la Casa de Cal Santo de Castelló. Es pot trobar més informació al web de la Masia de Castelló i de l'Ajuntament del municipi.